Just davant del monument a Colom s'alça un edifici que ha estat testimoni de viatges, trobades i transformacions, l'edifici del Portal de la Pau. Pren el nom de l'antiga porta de la Muralla de Mar, coneguda com el Portal de la Pau. Quan la muralla va ser enderrocada l'any 1881, Barcelona es va obrir definitivament al mar. L'edifici es va inaugurar el 1907 com a embarcador de passatgers, en un moment en què Barcelona encara no tenia cap terminal pels viatgers que arribaven per mar. A la planta baixa hi havia la duana, oficines navilieres, serveis públics i, a sobre, un restaurant de luxe, el Mundial Palace. Des del 1917 ha estat la seu de la Junta d'Obres del Port Autònom i de l'Autoritat Portuària de Barcelona i ben aviat, després d'una reforma integral, es convertirà en el nou Port Center, un espai obert al públic per conèixer la història del port i entendre el seu paper com a motor econòmic. Un centre de divulgació per explicar el present i el futur d'un port que ens connecta amb el món i amb la nostra pròpia història.